com a projecte innovador. Ivan Ramos Verdegay és el nou secretari general de Comissions Obreres del Vallès Occidental i la Catalunya Central. L'elecció s'ha produït durant el tercer congrés intercomarcal del sindicat, celebrat aquest divendres al Centre Cultural de Terrassa. Així, Ivan Ramos agafa el relleu d'Enrique Rodríguez, després de 8 anys de mandat. Entre els seus objectius a curt termini, donar eines a la classe treballadora per sortir de la crisi sanitària amb les millors condicions laborals. Sobretot la recuperació de la crisi econòmica que pot venir acompanyada de la sortida de la crisi sanitària, sobretot treballar per derogar les reformes laborals i de pensions que signifiquen la continuïtat de la precarietat instal·lada al nostre mercat de treball, i per tant garantir que la sortida de la crisi sigui més justa i que no signifiqui una devaluació dels salaris. Per la seva part, el secretari general sortint ha fet balanç del seu mandat, destacant la capacitat d'adaptació al nou context provocat per la pandèmia. Hem treballat molt, hem sabut adaptar-nos a les circumstàncies i continuar treballant i defensant, i estar a la primera línia defensant els drets de la nostra classe, de la classe treballadora. La candidatura d'Ivan Ramos, l'única que s'ha presentat en el procés d'elecció, manté bona part de la comissió executiva anterior. La nostra idea és continuar fent el bon treball que s'ha fet fins ara i mirant de buscar noves fórmules que ens permetin continuar creixent com a sindicat i aconseguir millores en les condicions de treball i de vida de les persones i de la ciutadania. Ivan Ramos és treballador i delegat de Ficosa des del 2006. Aquest rubinenc de 45 anys, nascut a Terrassa i resident actualment a Viladecavalls, ocupava fins ara el càrrec de secretari d'Organització de Comissions Obreres. Que serà la presidenta del Congrés.